Hola, bona tarda, sóc la Noa I jo sóc la Jade. i avui, quan hem arribat, hem berenat, com cada dia, i a les 5:30 ha vingut l'Oris de l'Ajuntament i ens ha explicat una mica el que és participar. Ens ha fet una presentació de què era el participar i què feia ell a l'Ajuntament per participar i perquè participessin totes les edats del poble. Després, quan ha marxat, hem fet una activitat dels drets dels infants que hi havia uns semàfors i llavors a un dels semàfors havies de posar una cosa bona i una altra dolenta. I abans de marxar hem jugat a l'impostor i després hem jugat a què prefereixes, muntanya o platja. Adeu!